Hola, em dic Joana, tinc 8 anys, soc del Salvador, faig quart curs, m'agrada passejar, m'agrada estar amb la família, soc alta i dolça. Em dic Jinghao, tinc 9 anys, soc de la Xina. Faig quart curs, m'agrada jugar a futbol i el karate. Soc alt i entremaliat. Hola, em dic Rubí, tinc 8 anys, soc del Perú. Faig quart curs, m'agrada cantar i jugar als animals. Soc baixa, soc tímida i amorosa. Em dic Taufik, tinc 10 anys, soc del Marroc. M'agrada jugar a futbol i amb la família. Soc alt i alegre. 你好, em dic Susi, tinc 9 anys, soc de la Xina, faig quart curs. M'agrada passejar i mirar la TV. Soc alta i carinyosa. Em dic Jehan, tinc 9 anys, soc d'Espanya, faig quart curs, m'agrada jugar als videojocs i escoltar música. Soc baix i intel·ligent. Assalamu alaikum, em dic Apsara, tinc 9 anys, soc de Bangladesh, faig quart curs. M'agrada compartir amb meus amics. M'agrada jugar amb meus amics. Soc baixa i alegre. Alguna pregunta més?